Molt bona nit. Aquests dies s'està celebrant el judici de l'11M. Quan dic se celebra, vull dir que s'està fent, no que se celebra en plan «Iope, un judici, hola, oh!». Alguns dels islamistes acusats han fet unes declaracions sorprenents. Se aleja la almeja, jamai jalem. Eta, mai jalarem. Jalai, yelai, jula. Soy de ETA. Somos Habibi de ETA. Eta. Señora Cebes, por favor, no cuela. Le hemos reconocido. Este juicio sí que no cuela. Queremos la verdad. Zapatero, terrorista. La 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 arriba Espanya. L'actuació d'Àngela Cebes ha estat reprovable, és a dir, que té moltes probabilitats de tornar-la a repetir. Estarem atents. Esports. La directiva del Real Madrid vol fitxar Vicente del Bosque com a jugador. Segons sembla, Del Bosque està en millor forma física que la major part de la plantilla blanca. Per altra banda, el resultat del Barça al Liverpool ha estat com una gerra d'aigua freda per un dels dos equips. Continuarem informant. Director general Set Valls, m'està fent perdre el temps. Tinc molta feina i no vull que se m'escapi cap tema. Fracàs del nou estatut andalús. Ha guanyat el sí, però no ha estat un sí contundent. Més aviat un sí. Només han anat a votar el 36% dels andalusos sensats. Els insensats estaven al Carnaval de Càdiz. Això vol dir 13 punts menys que el referèndum de Catalunya, 30 punts menys que les últimes eleccions generals, menys punts que el carnet de conduir de Farruquito. El poble on hi ha hagut més participació és Lepe, a Huelva, perquè els seus habitants creuen que el nou estatut és un xiste. Hi ha hagut reaccions per tots els gustos. Destaquem la del president de la Generalitat, José Montilla. Desde luego, aquests andalusos... Ens arriba un cable d'última hora. Carod Rovira abraça la religió hindú, però li surt malament i es reencarna en un toro d'Osborne. Continuarem informant.